Tots Sants ja viu els efectes de la globalització. Aquest dia les tendes de disfresses són plenes de compradors disposats a ser zombis, vampirs o bruixes per una nit. He comprat una màscara meva i una per al meu germà i un complement. Es sangre y nos la vamos a poner como si fueran heridas. A mí no. Pregúntale a él si le gusta. A mí sí. Mucho. Pintura para maquillar a mi hermana pequeña. Sí, nos vamos a disfrazar con todo. Els productes que més es venen normalment són complements i decoració per a la casa, i és que una gran part de les vendes són per a festes particulars. El producte que més es ven enguany és la disfressa del pallasso malèfic. És un segon carnaval, s'ha tornat una segona festa molt important a les illes, sobretot a Palma. Els pobles encara costa una miqueta més. La millor mira, pensen, oi, això és una festa estrangera, perquè l'han de celebrar, però... Si ets al lab volen festa, els pares, doncs què han de fer? Durant aquest 2017, Consum ja ha confiscat prop de 800 articles perillosos. Tot i que només s'utilitzen unes hores, és molt important que segueixin unes normes de qualitat i seguretat. L'edat dels nins també és un factor que s'ha de tenir en compte.